Comencé a entrenar als 16 anys, ja més com a comercial en un gimnasio pues, perquè me picava i bueno, va, vaig a provar a veure què tal. I ja als 18 anys, ja després de 2 anys entrenant, comencé a pelear en amateur. Normalment entrené 5-6 dies a la setmana, horeta i mitja, 2 hores. Sí que quan tinc propet una pelea pues, entreno més, dissabtes, diumenges. Un entrenament més específic, més físic i més... algo més de cardio, sempre t'exigeixes més, saps? Per a poder preparar-te un combat que entrenar més dur que no en la rutina del dia a dia. No? Comencé a entrenar en Sollana, en el CUO, que sería, o Quorum, o fa molts anys. D'ahí passé a entrenar en Silla, en Héctor, que era qui donava les classes pel Quorum, on me convencí. Peleava, comencé a Autosport, que era un club de Silla, d'ahí muntarem un altre, Fight Club Silla, també peleé en Fight Club Silla, hasta que passé a entrenar en Shaolin, pues, per buscar gent de més nivell, un gimnasio on hi ha gent bona i on poder aprendre més coses, no quedar-me estancat, no? I anar a evolucionar un poquet més. I ara pues, peleé pel Shaolin des de fa algo més de 3 anys i estic. I dono classes així, 2 dies a la setmana. Hi ha gent de totes les edats, des de gent jove fins a la meva edat, més majors que jo, i més tipus comercial també, però bueno, si algú té ganes de competir i de pelear, jo per mi encantat. Pues bueno, para poder disputar un títol així tens que complir uns requisitos, està clar, tens que tindre un mínim de pelees, un mínim de victòries i pues, agradar també, no? Que compten en tu per una cosa així, tens que tindre, no pots. Està clar que vas com a aspirant, no eres ni el campió ni eres res, no? Vas a disputar un títol que sempre motiva, però no pot anar una persona que tinga 2 pelees i 2 derrotes, per exemple, ¿vale? Jo, per exemple, en amateur ja tinc prou experiència, he quedat campió d'Espanya 2 vegades, subcampió de la Comunitat Valenciana, també 3-4 voltes campió quan peleava en amateur, ja per res. I ara, pues res, estem ahí peleant en pro i no mos va mal de moment. Pues es algo més jove que jo, però jo crec que inclús amb més experiència que jo, pelea en professional des de fa molt de temps, ara estava peleant inclús en MMA, he vist que té diverses pelees. Sé que disputa un títol d'Europa fa 2 anys o alguna cosa així. Jo, com a aficionat, a mi m'agrada molt perquè és molt net, molt tècnic. La veritat que jo crec que és un molt bon peleador. Jo espero almenys fer una bona pelea i disfrutar i sobretot voldria pujar, disfrutar, fer un bon combat, que la gent s'ho passi bé i no lesionar-me. Després, per suposo, si m'endut el cinturó a casa, pues, millor que millor, i esa és la idea i la intenció.